Sí, hola, bona tarda. Soc la germana Angelines, escolta'm. Soc la majordoma de mossèn Vicenç. Escolteu-me, no, que mossèn Vicenç ara no sé, no podia fer-ho perquè ha dit que anava enfeinat, que estava combregant amb dues novícies que han arribat noves de Colòmbia, i les estava confessant. I m'ha dit, escolteu, que demà tothom al festival ressona a Torelló, al pati de la cooperativa, a Torelló, sí. Perquè es veu que a la tarda, allà després del cafè, mossèn Vicenç, amb en Joventeny, toquen per aquest festival, per això d'aquesta nana de València. Mana'm? Ah, que no és una nana, que era una dana. És una mica sorda de l'orella. Això, doncs que el mossèn Vicenç i en Joventeny, aquell que sempre surt per la Tele3, que diu les coses del temps, per mi que tenen algú amb aquella mossa del temps, jo algú veig. En fi, que demà a les 3, a l'hora del cafè, us esperen, que hi sigueu tots, vale? Vinga, apa, bona tarda i moltes gràcies. Vinga, fins demà. Nosaltres no hi serem, les monges. No, perquè tenim un partit de vòlei platja a Sitges i llavors fem allà una arrossada. Però vinga, que vagi molt bé. Adéu-siau, bona tarda. Bé, bona tarda. Tarda bona, tingueu. Bona tarda, el mossèn. I el Joventeny. Aquí a punt d'engegar... I el pati de la Copé, tu, calla, que ha parat de ploure! Calla! Som al pati de la Copé, El pati de Torelló. I començarem el festival Ressona. Ressona? Sí, Ressona, ara que Ressona. Aquí en breu, vull dir que us esperem ja, Si acabeu de menjar el pollat serrat, els canelons, va, collons, que aneu tard, hòstia! Ai, Déu me'n guarda, això no pot dir-ho, mossèn. Bueno, va, vinga, sisplau, fe de Déu, afanyeu-vos. Deixeu estar el cafè i veniu cap a la Copé, va. Veniu. Sí, ja gravem? Ara. Ja va, això? Va. No, soc la germana Angelines, la majordoma de mossèn Vicenç. Escolteu, no, que avui tenim un partit de vòlei playa a Sitges. Ha plogut molt. Ha plogut i ens l'han suspès. I esclar, com que anàvem amb un biquini i tenim aquestes... Ens ha dit, no, millor que no... Ai, mare, quina fressa! Quin soroll aquest jovent! Va, anem per feina, engeguem! Was I still lost soul swimming in a fishbowl year after year, running off at the same ground, how we find same old fears. Wish you were here. Tant de bo fossis aquí, perquè som tan sols els pares nadant, buscant un port, caminant sota el mateix sol que de tiempos. Tant de bo fossis amb mi. Pots provar el pas? Mar endins se'n va la barca, mar endins el pescador. Mar endins se'n va la barca, mar endins el pescador. Mar endins se'n va la barca, mar endins el pescador. Mar endins se'n va la barca, mar endins el pescador. Mar endins se'n va la barca, mar endins el pescador. I, sí, 2, 14, 16, 22, 32.000, sí? Podem tocar els collons. Perdó, aquí per monitors tenim alguna cosa, perquè jo no... Fa una nit clara i tranquil·la i a la lluna que fa llum els convidats n'arriben i
van omplint tota la casa de colors i de perfums. Heus aquí la Blancaneus, en Pol Garcito i els tres porquets, el gos Snoopy i el seu secretari, la Mili i en Simba. L'Ibaba i en Gullivers. Si no sabeu, podeu cantar. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. La Jaimito i Doña Urraca i en Carpanta i Barba Azul i Frankenstein i l'home llop i el comte Dràcula i Tarzan, la Monachita i Peter Pan, la senyoreta Marieta, a l'ull viu Benbutzolat, els Reis d'Orient, Papà Noel, el Pato Donald i en Pasqual, la Peppa Manca i Superman. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Bona nit, senyor King Kong, senyor Astèrix i en Taxi Key, Roberto Alcázar i en Pedrín. Rafalín. Jordi Batista i Aclua, perdoneu. Però mai m'aixeco, jugaré xancla amb uns esclops. He rifat un bon dia, portaré nul del cap. Avui m'enamoro, és el meu dia, de nit avui pot sortir el sol. Tu, jo sols, sota una col. Tu, jo sols, rere el bressol. Ni prohibits ni goripes, ni la veu pobra em fa cas. Xutxeries són clandestines, si em van bufar els arrufo al nas. Segur que peto les classes, àvia Maria té son, no s'està quieta, sort Enriqueta, avui soleta se'm passa el sermó. Tu, jo sols, sota una col, arrecerats rere el braç. Viejas canciones de amor, viejos poemas, entre el humo y el alcohol, la noche suena y duerme la ciudad y una muchacha negra entra en el bar. Parece borracha, a ver quién no lo está. Duerme la ciudad, una muchacha negra entra en el bar. Grita que los blancos huelen mal. Años luz de soledad, recuérdame cuando me vaya. Paso al mar, la arena gris, la ciudad, la noche canta. Oh, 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 Rain, sunny day, I know, shining gold like water. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know,
see the rain coming down sunny day. Yesterday, days before, sun is cold, rain is hot. I know if I wait for all my time to forever on and close, just so fast and slow. I know you can stop a wonder. Come on, I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Como una isla sin Robinson, oscuro como un túnel sin tren expreso, negro como Los Ángeles de Machín, febril como la carta de amor de un preso. Así estoy yo, sin ti, perdido como un quinto en día de permiso, como un santo sin paraíso, como el ojo de un maniquí, huraño como un dandy con lamparones, como un barco sin polizones. Así estoy yo sin ti, más triste que un torero al otro lado del telón de acero. Así estoy yo, así estoy yo, así estoy yo sin ti. Como un viejo que pierde al tute, lascivo como el beso del coronel, furtivo como el lute cuando era lute, inquieto como un párroco en un burdel, errante como un taxi por el desierto, quemado como el cielo de Chernobyl, solo como un poeta en el aeropuerto. Así estoy yo, sin ti, más triste que un torero al otro lado del telón de acero. Así estoy yo, así estoy yo, así estoy yo, sin ti. Per la Joana.